morts que criden, persones amb motxilles que pesen massa. Tot comença d'hora massa jove i encara preguntem què ha passat o com pot ser. Tots volem salut mental, fem xarxa entre la gent. Si tu i ets jo també, totes volem salut mental. 1, 2, 3, la, la, la. Gironins, que sou els que veniu de més lluny. Una salutació pels de Girona. I que es noti que la capital. Si vius en precarietat, l'ànima malalteix. Si les feines tremolen, els sostres cauen. Educant les emocions és sembrar salut mental. Tots volem salut mental, fem xarxa entre la gent. Volem una atenció sociosanitària centrada en necessitats de les persones, voluntats de les persones i de qualitat i sense mesures coercitives. Reclamem una atenció específica i sostinguda en situacions d'elevada complexitat i que treballin des de la proximitat i la confiança. Reivindiquem la implementació de la renda bàsica universal per obtenir seguretat i benestar per a tothom. Exigim que es reconegui la veu i el saber de les persones amb experiència pròpia. La transformació real només serà possible quan se'ns inclogui en les decisions que afecten les nostres vides. La salut no és només cosa de cos, la ment també vol el seu lloc. Totes volem salut mental, fem xarxa entre la gent.